Comencem, s'encén, sí? Crido més, David? No? Val. Bona nit, benvinguts i benvingudes. Soc Mercè Marín, qui no em coneixi, soc la regidora de Consum. I ara us deixaré amb la Maria Vidal, que és de la Unió de Consumidors de Catalunya, que ens explicarà detalladament com funciona ara aquest boig mercat de l'electricitat. A veure si posem la frase que es porta ara, a veure si posem llum a la foscor d'alguna manera. I res, gràcies per venir. Recordeu-vos que aquest divendres, parlant de la llum, fem l'encesa de llums de Montgat a les 7 de la tarda a la plaça de la Vila, que esteu tots convidats. I res més, doncs ara parlem de la factura de la llum. Maria, quan vulguis. Gràcies per venir. Hola, bona tarda a tots. Com ha dit Mercè, anava a dir Rosa, no? La Mercè, avui venim a parlar una mica sobre com ha variat aquesta nova tarifa de la llum i parlar una mica específicament dels punts que té els nous rebuts que estem rebent ara. Per començar una mica, posem en context. L'1 de juny d'aquest 2021 es va començar a aplicar la nova normativa estatal que regula les tarifes del mercat regulat. Aquestes tarifes, el que passa amb elles és que és l'Estat qui marca els preus fixos. Llavors, a partir des de l'1 de juny, com comentàvem, s'estableixen diferents franges horàries que fan que es variï aquesta tarifa. Llavors, les franges horàries que s'estableixen són a la punta, la plana i la vall. La punta va de les 10 del matí a les 2 del migdia i de les 6 de la tarda a les 10 de la nit, que seria el moment de consum on l'electricitat és més cara, on cobrarien més. La plana, que va de les 8 del matí a les 10 del matí, de les 2 a les 6 de la tarda i de les 10 a les 12, que seria intermèdia. I després hi ha la franja vall, que és la més barata i que va de les 12 a les 8 del matí. I també inclou els caps de setmana i els festius nacionals, tot el dia, les 24 hores del dia. És veritat això? Això que el dissabte i el diumenge és més barata? Perquè és que ahir em van dir que era mentida. Nosaltres ho hem estat mirant i és real, això. Jo que rento el dissabte i el diumenge. Sí, ja ho hem estat veient, que han anat sortint notícies, però la regulació és aquesta. Llavors, amb aquestes modificacions i la creació de les franges horàries, juntament amb aquesta creació de les franges horàries també s'estableixen un nou tipus de potències. Ara no només podem contractar dins el mercat regulat una única potència, sinó que podem fer-ne dues. La potència que contractem més cara serà entre les 8 i les 12 de la nit, les 8 del matí i les 12 de mitjanit, i la potència que ens sortiria més barata seria de les 12 de mitjanit a les 8 del matí i també una altra vegada cap de setmana i festius. Llavors, què implica això? Si ens hi fixem, al final el consum que nosaltres fem, perquè els nostres hàbits són aquests, es realitzen entre les 8 del matí i les 12 del migdia, que és quan és més cara. Llavors, tot i així, com que aquesta és la regulació i de moment tampoc podem modificar-la, el que recomanem és que els hàbits de consum, per exemple, posar rentadores o planxar, rentar plats, potser és una cosa que es fa més diària, però tot el que puguem concentrar el consum en caps de setmana i festius millora el preu final de la tarifa. Per això també, si nosaltres sabem que concentrarem aquest consum en aquesta franja, és complicat posar una rentadora potser a les 3 del matí,
però fer-ho un cap de setmana, potser si concentrem això... Sí. Qualsevol les 8 a les 24 hores. Seria tot el dia. Clar, però com que és un rellotge de 12, Ja. per això surt així. Ja. Clar, però és això, però hem de tenir en compte... podem tenir en compte això a l'hora d'establir amb l'empresa comercialitzadora quina potència volem. Si, per exemple, doncs això, concentrem aquest consum als caps de setmana, doncs sabem que necessitarem més potència vall i després podem tenir una potència a les hores punta més baixa, que ens ajudarà a tenir menys... que ens costarà menys la factura de la llum a final de mes. Què més? Llavors, abans de continuar i posar-nos més en sèrio mirant detalladament els rebuts de la llum, és important saber quin tipus de contracte tenim, si formem part del mercat lliure o formem part del mercat regulat, que comentàvem amb la Mercè abans de començar, que genera alguns dubtes. Llavors, la tarifa P-PC és la tarifa que s'emmarca dins del mercat regulat i, com hem dit abans, és la que l'Estat regula i marca uns preus fixos. Llavors, d'avantatges que trobem. Llavors, sobretot, abans de començar amb els avantatges i inconvenients, comentar-vos que en la factura de la llum, després ja ho veurem a quin lloc ho trobem, però veureu si formeu part del mercat lliure o del mercat regulat. Llavors, d'avantatges dins d'aquest mercat tancat, que és on tota aquesta nova normativa s'integra. Ens permet optar al bo social. Totes aquelles persones que tinguin dificultats per pagar la factura a final de mes, que sàpiguen que en el mercat regulat tenen accés a aquest bo social. Després, tampoc hi ha una tarifa de permanència, que normalment les comercialitzadores, si tu et dones de baixa abans que s'acabi aquest contracte que has creat, et penalitzen. Doncs, en el cas de formar part del mercat regulat, no hi ha penalització, no hi ha període de permanència. I després, exacte, el preu de cada hora es coneix un dia abans. Totes aquestes notícies que han anat sortint aquests últims mesos de demà serà el pic de diners que costa el preu de la llum. Exacte, això s'inclou dins aquest mercat regulat, no l'altre, que és el lliure. Llavors, inconvenients que tenim? Doncs que la potència contractada ha de ser menor a 10 quilowatts, però us comento, la mitjana de les llars espanyoles de potència és de 4 quilowatts aproximadament. Per tant, no ha de resultar un inconvenient tenir una potència inferior a 10. D'altra banda, no s'admeten descomptes i ofertes que ens pugui proporcionar la comercialitzadora amb la que estem tenint aquest contracte de subministrament. I després les tarifes estan sotmeses a variacions del cost de l'energia. Si per alguna raó el cost de crear aquesta energia de producció comença a pujar, nosaltres també ho veurem repercutit en el nostre rebut de la llum. Llavors, després tenim el mercat regulat, que aquest mercat el que implica és que nosaltres, com a persones particulars consumidores de subministrament de llum, contractem directament a l'empresa comercialitzadora, creem amb ella el nostre contracte, la nostra tarifa. Llavors, en aquest cas, quins avantatges tenim? Doncs que no tenim un límit de potència contractada, que en aquell cas, del mercat regulat, són de 10 quilowatts, doncs aquí no tindríem aquesta limitació. Després, tenim una oferta molt més àmplia. Hi ha més de 400 comercialitzadores a Espanya que podem contractar i amb les que podem crear un contracte de llum. I després el preu pot ser fix. Com que nosaltres som els que al final estem negociant el contracte amb la comercialitzadora, podem fixar les condicions. Òbviament, no deixen de ser ells una gran empresa, però podem tenir a dir allà. I després, com a inconvenients, doncs, no tenim accés a aquest bo social. En aquest cas sí que tendeixen a incloure un període de permanència i si
si no arribes a no tens aquesta permanència mínima, sí que et penalitzen. I després les tarifes de preu fix inclouen sobre el cost de l'eliminació de risc. I abans de posar-nos més en sèrio amb la factura de llum, només explicar-vos una mica per sobre quines diferències hi ha entre una empresa comercialitzadora i la distribuïdora de llum. L'empresa comercialitzadora, qui és? És aquella que ens ven directament a nosaltres l'energia que consumim i és amb la que signem el contracte. Per tant, quan parlem d'inconvenients i avantatges que tenim en aquestes tarifes, en el contracte que creem l'estem creant amb aquesta empresa comercialitzadora, no amb la distribuïdora. Llavors, exacte, aquestes empreses el que fan és comprar l'energia a les distribuïdores i ens les venen a nosaltres a través de la xarxa que sí que tenen creades les empreses distribuïdores. I després, aquestes són les empreses que ens envien la factura a casa. Exemples d'empreses comercialitzadores, tenim Endesa, Factor Energia, Naturgy, Iberdrola, totes aquestes són comercialitzadores. Llavors, empreses distribuïdores són les responsables que arribi la llum a casa nostra. Són les que s'encarreguen del manteniment de la xarxa elèctrica, s'encarreguen que el cablejat de la xarxa estigui en bones condicions, dels interruptors, dels comptadors d'electricitat. I també s'encarreguen de la lectura del comptador i d'arreglar les avaries de manteniment que es puguin crear. Llavors, aquí a Catalunya la xarxa de distribució és e-Distribució, que és d'Endesa, i però la resta de l'Estat, segons la comunitat autònoma, varien. Hi ha, per exemple, IDE, UFD i RDs. Són les 4 comercialitzadores que hi ha a tot l'Estat. I ara sí que comencem amb el que venim a parlar avui, que és de la factura. Llavors, primer de tot, a la part, com veieu el quadre, que sí que està com senyalitzat, trobem el logotip de la comercialitzadora, l'empresa amb la que nosaltres tenim el contracte, a qui ens ven l'energia. Després, al costat, tenim les dades de factura, on ens consta l'impost que hem de pagar, el número de la factura, el període de consum i la data que ens cobraran. Aquí baix ens consta el nom i l'adreça de la persona titular del contracte. Llavors, aquesta persona és la responsable de les factures. Per tant, després ho veurem més endavant, que hi ha un altre apartat de dades de pagament. Doncs la persona que figuri en el titular serà a qui correspondran aquestes dates de pagament. A veure... Ui, que ens hem passat. Vale. En el resum de la factura, què ens hi trobem? Doncs és l'apartat on ens apareixen diversos conceptes i l'import total que hem de pagar. Conceptes com, per exemple, quina és la potència que hem contractat, que hem quedat que en cas de tenir estar dins del mercat regulat, en el mercat on marca l'Estat els preus, tindrem 2 potències. També ens constarà l'energia que hem consumit, si tenim descompte del bo social, l'IVA que se'ns aplica, etc. No, i ara? Volies dir alguna cosa? No, és que, en sèrio, gràcies per tot l'esforç, perquè de debò que si agafes una factura d'aquestes intentes entendre-la, amb tots els conceptes que hi ha, l'Àlex estava dient, els que tenim una edat ja ens està costant, però és una persona molt més. Li arriba això i que a més, com acabes d'explicar, hi ha la part estatal, que no saps si és. Després t'agradaria que ens ho miris. Vale. En aquest moment em preguntes si estic a l'estatal o lliure, no t'ho sé ni respondre. I després tot el tram aquest dels horaris i de no sé què, ho han fet molt complicat. Abans era un rebut de la llum normal i corrent amb els seus impostos, com la gent vegades s'acaba. Ara has d'escriure anys Bueno, que vingui algú a fer una xerrada i que t'ho expliqui. Ja. Ja. Sí,
totes maneres aquestes empreses també fan el que els dona la gana, perquè jo no m'he mogut mai d'Endesa. I vull dir, de cop i volta em van venir les factures d'una altra que no era Endesa. Bueno, a veure, jo no m'havia canviat. I ara, amb aquest cuento, hi havia gent que pagava molt menys que jo pagava. I vaig telefonar a Endesa i vaig dir, escolteu-me, a veure, jo vull que les meves factures continuen vinguent d'Endesa i jo no vull estar a dintre d'aquestes comercialitzadores perquè jo no vull demanar. I vull dir, bueno, i ara se suposa que aquesta factura que em vindrà ara tornarà a ser d'Endesa i m'he posat en un pla doncs de que me la regulen i em posen un preu fixe molt més barat del que jo estava pagant fins ara. Però hauria de ser com una tarifa plana, el que estan fent nosaltres, no? Et fan una tarifa plana vol dir això, com con la telefonia i pagues una quantitat determinada. El que passa que al final d'any, això no ho vam mirar una vegada, si tens una diferència que tu has estat pagant menys quantitat del teu consum estat, a final d'any et fan pagar la diferència. Per exemple, potser pot ser que 50 euros, però a final d'any, si tu n'has consumit més, et ve que et diuen, doncs ara me'n deus 175 perquè t'has passat del consum. Clar, però tot això és el que comentàvem. Totes aquestes variacions i coses que fan no formen part del mercat regulat. En el mercat regulat això no es pot fer. Clar, perquè existeix, és el que comentàvem al principi, s'estableix una normativa de l'Estat. Llavors, totes aquestes ofertes o promocions que et pugui fer una empresa comercialitzadora no te les poden fer. I llavors tu que ens hauràs de donar aquesta xerrada tan interessant i tot el món per entendre això, jo dic, per què no estem els usuaris directament tots al nivell estatal? Que potser ja estaríem més ben coberts i més ben atesos amb tot el sentit. Ja vull dir, perquè llavors aquelles 400 o 300 que s'han anomenat no fan diners, ja ho he fet, però aquí tots els que estem segurament rics no hi som. Llavors per què no tenim aquesta opció que tots passem a l'estatal que tens més protecció estatal? Sí, fan una mica el que els convé, perquè jo, per exemple, el rebut em diu 51 dies, l'altre mes, 60 dies, després 58 dies, i després un dia em torna a venir un altre rebut dels dies aquells que no han fet els 65 dies, i això ho trobo tan malament. Bueno, perquè el que fan bastant són... Tenies el rebut, pagaves i punt, i no marejaven. I ara també m'han de fer això. Jo estic al·lucinada perquè és la factura més barata que m'ha arribat des que estem amb això. Puja 57 en 34 i de consum de gas només hem gastat 8. Impossible. És que vull dir impossible? O sigui, el que jo no faré, per això venia avui aquí, perquè m'expliquis, si és tan amable, tu mires, no faré i els diré, si m'han cobrat menys, no us ho vaig dir, escolti, ja s'han equivocat, però un mes, no seré pas tan tonta, però no ho entenc, perquè 8 euros de consum en un mes, amb el que hem fet en el calentador, amb el que hem fet en la pica de l'aigua calenta, llavors jo si ara... Bueno, això és comprovar que potser no tinguis algun problema en el comptador. Aquesta vegada em cobren això, que és mentida, segurament ho és, com em puc refiar jo que quan m'han cobrat m'ho han cobrat tot? Però pels quilowatts, vostè ha mirat un altre rebut, si... És que aquest és el més barat, La mitja són... aquest és el més barat que m'ha arribat en tota la vida. La mitja, a veure, aquí hi ha gas i llum, però són 62. I tu me'n dius 57. No, aquí puja 40. Tampoc hi ha tanta diferència. No, Com? un de gas en un mes a casa. Bueno, Ui. Si voleu, continuem i ho deixem per... Això que si els usuaris i aquestes xerrada tinguérem alguna opció a realment passar-nos tots a l'estatal per forçar que hi hagi una millor regulació. Bueno, hi ha un... Jo ara aquí no el tinc, però hi ha un link amb totes les comercialitzadores que entren dins aquest mercat regulat. Si volguéssiu, li podria passar a la Rosa i que us l'enviï. Home, estaria bé, sí. Però vol dir que llavors hem d'anar contactant a cada una d'elles i preguntar el que ens farà i el que ens farà. Us hauríeu de donar de baixa de la vostra comercialitzadora si esteu en mercat lliure i contractar l'altra. El problema és que n'hi ha moltes i totes van al mateix. Si només n'hi haguessin una o dues seria molt
De mercat regulat hi ha poques, potser no arriben a 5. Exacte. Llavors allà sí que és el preu que marca, a veure si ho entens bé, el preu que marca el govern i que té uns índexs unes hores abans que això sigui oficialitzat. Exacte. Llavors és que està com a la borsa anar seguint cada dia a la borsa. Clar, exacte. I és el que comentàvem abans, depèn del cost de produir aquella energia, variarà el teu preu. Per això ens trobàvem notícies aquest estiu el preu més car de la llum puja a 200 i pico euros a l'hora. M'entens? Clar, és el... Exacte. Que hauria d'estar protegit. Exacte. Que no hi és. Sí. Perquè si fa això, de protecció no n'hi ha. Traiem una mica la frustració i continuem. Jo no estic com... Jo tinc l'electricitat a Endesa i metal·lurgia al gas. I a mi no me'n diuen mai factura la metal·lurgia, perquè tinc plaç fixa. No tinc mai factures. Ja, bueno, perquè clar, si ja el tens fixa, ja, perquè jo... Vale. Continuem? Sí. Vale. Llavors, en el següent apartat tenim les dades del contracte. Aquí és on podrem veure si formem part del mercat lliure o del mercat regulat, perquè és on ens figurarà. Després també trobarem les potències que tenim contractades. Si estem dins el mercat regulat, doncs tindrem les dues potències que comentàvem abans, les de l'hora punta i les de l'hora vall. Després també ens sortirà el peatge de transport i distribució de l'electricitat. Ens sortirà també el número del comptador i el CUPS, que és el Codi Universal de Punt de Subministrament, que és el número que identifica cada habitatge que rep electricitat. Després, informació sobre el consum elèctric, que és aquest gràfic de barres. És una informació sobre el consum elèctric que hem fet en els últims 14 mesos. Com que això s'aplica des de l'1 de juny, doncs serà d'aquests últims mesos. Et refereixes a les barres blaves, ara? Exacte. Sí, el que està encerclat amb un quadrat, doncs això estem parlant. Llavors, si veieu l'últim... No sé si es veu gaire bé. Però aquests són blaus i aquest és en colors. Representa cadascuna de les franges horàries. La groga seria com el consum de l'hora plana, el verd de l'hora vall i el vermell de l'hora punta. I després... Exacte, sí. Llavors, i si ho veieu una mica, no sé si es veu des d'on esteu vosaltres, però hi ha una línia horitzontal que seria el consum mitjà de tots els mesos, que et fa l'estimació. Després, també, important aquí, tenim la informació sobre reclamacions. Totes les empreses de subministraments bàsics ens han de garantir tenir un número de contacte gratuït. Llavors, en cas que tinguem algun problema, no rebem rebuts, tenim un problema amb com ens estan... amb el comptador que no funciona o té algun tipus de problema o el que sigui, qualsevol cosa. Primer de tot, cal que us poseu en contacte amb l'empresa que us ha donat la factura, la comercialitzadora, us poseu en contacte amb ella i els hi feu una reclamació. En cas de no rebre una resposta favorable o que no us contestin, hi ha diversos organismes, per exemple la UMIC, que és la que porta la Rosa, que és Consum, on us podeu adreçar, o una associació de consumidors, on us podeu adreçar i a través de ells medien entre l'empresa i el consumidor per intentar resoldre el conflicte que us hagi aparegut. I per últim, el que comentàvem abans, tenim les dades de pagament, on hi consten les dades bancàries del titular, que al final és la persona responsable d'aquella factura. I després, aquí, l'altre gràfic que trobem és on es destinen els imports de la factura. Tenim detalladament
quin percentatge es destina a pagar el consum que realitzem, quin va a impostos, quin va al peatge de transport i distribució de l'electricitat que ens arriba a casa. I després, a la pàgina de darrere, trobem un desglossament de la factura, on ens apareixen diversos conceptes. Apareix la facturació de la potència contractada. Doncs si tenim, com estem comentant tota l'estona, i que va apareixent repetidament a la factura més d'una vegada. Si formem part del mercat regulat, trobarem les dues potències que tinguem contractades i l'import que tinguem. Després, també trobarem facturació per excessos de potència. En cas que se'ns hagin caigut els ploms, que teníem masses coses enxufades, doncs això ens ho penalitza la comercialitzadora i ens cobren un sobrecost per no tenir la potència contractada correcta per a aquell consum. Després, també tindrem la facturació de l'energia consumida, que si formem part del mercat regulat, ens apareixeran les 3 franges horàries que comentàvem abans, de 10 a 2, bueno, no cal que us les repeteixi, ja us les sabeu. Com vulgueu, si les voleu, les especifiquem una altra vegada, les hores. Jo no hi he entès aquella vermella que deies de 8 a 12. De 8 a 12. Això és la potència. És a dir... La potència. Exacte, sí. Perquè si no ho entenia. Perquè a mi la casa d'ells, en el full ja et posen, em van posar els colors vermell i dic, aquest és el més car, el més barat, la primera factura que vaig tenir. I clar, jo em regeixo, però aquí veig que diu a les 8 i la que jo tinc deia que a les 9 del matí, a les 10 del matí. Perquè aquesta ha de ser la plana, que comença a les 10. Sí, o sigui, per la potència més alta, la potència punta, inclouen les franges horàries punta i plana. Per això ens sortia que durant tot el dia estava encerclat i només de les 12, des de mitjanit fins a les 8 del matí teníem la potència avall. Jo el que vaig trobar una exageració que deia que diguéssim de 6 fins a les 10 de la nit no pots encendre la llum. I jo dic, ara que adelanten l'hora, si a les 6 ja es fos, llavors això ja com si estigui això. És que costa d'entendre. Sí que pots, però la paguem més cara. Ja, però vull dir que això no està bé, perquè si adelanta l'hora i es fa més fosc que aviat, llavors es farà a les 10 de la nit per encendre la llum. La trampa de les hores punta, ball i plana. Però vull dir que ho trobo molt malament. Bé, és el que comentàvem al principi, que no podem adaptar nosaltres ara de cop tots els nostres hàbits de consum a unes franges horàries, que a més no tenen cap sentit, perquè és això, no et posaràs a mitja setmana a fer una rentadora o a cuinar a les 3 de la matinada. A veure, la del cap de setmana sí que és aprofitable. Clar. L'horari del cap de setmana o festiu és igual, facis el que facis. Poses 50 rentadors com si fos les 2. El problema està que cap de setmana només són 2 dies. Clar, la resta de la setmana. Sí, sí. Llavors la gent que ha de mobilitzar la seva vida, Exacte. per no gastar. Clar, que s'ho dic que hi ha uns horaris que els trobo molt dolents, que no són normals. Bueno, jo quan es passa bé perquè ens volen robar més. Bueno, llavors, també en aquest desglossament de la factura també trobarem, en cas que en tinguem, el descompte del bo social. Trobarem també l'impost d'electricitat, el lloguer del comptador en cas que no l'haguem comprat, i després l'IVA, i per últim l'import total de la factura, que també ens apareixia al principi. I ja per acabar, aquí trobarem informació sobre l'origen de l'electricitat consumida, per exemple, si s'extreu d'energia renovable, si és de gas natural, si és de carbó, d'on surti, i l'impacte que té sobre el medi ambient pel que fa a emissions de CO2 i de residus. I per últim tenim informació al consumidor, que serà un recull d'informació general del tipus de tarifa que tenim contractada,
amb la possibilitat de contractar tarifes diferents i llavors un comparador de tarifes perquè puguem comparar si hi ha alguna altra comercialitzadora que ens pugui fer una millor oferta a la que tenim. Que està elaborat aquest comparador per la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència. I fins aquí l'explicació. Ara, si voleu, ens explaiem amb dubtes. No, tu ens saps dir de quina manera podia fotre'ls amb ells? No sabies dir això? M'estan gravant, no us ho puc dir. No, a veure, el problema està en això, que n'hi ha moltíssimes a 400 De comercialitzadores, sí. Marina el diu que allà dintre amb 400. Totes deuen voler guanyar-se la vida. Però dintre d'aquestes 400 sempre n'hi ha 2 o 3 que són les que s'emporten la part més important. Nosaltres ara a casa som natursícols i després si estan amb la pleba, perquè a mi ara si em preguntes després d'explicar-me si estic a l'estatal o a la vida, no sé contestar. Després perquè tinc 2 potències, una no sé què. Després ja dic, em va sobtar que era molt baixa, i vaig ensenyar al meu marit i a més posa lectura estimada, que no té per què estimada perquè la llum no està estimada, te l'agafen del comptador directament. No tindria que ser... Ens estem trobant en diversos casos on des de fa temps que fan una lectura estimada. Fan una lectura estimada i de vegades depèn, si varia, t'ho retornen i et fan... Sí, de fet, avui com... És que el comptador és elèctric i fan la lectura directa. És un comptador, ja sabeu. Sí, però com que és... O sigui, el comptador, el que hem quedat és que ho regula la distribuïdora i al final qui t'està fent la factura és la comercialitzadora. Llavors, podrien tenir contacte i que s'expliquin entre elles quin és l'import exacte, però fan una lectura estimada. I just avui ho comentàvem amb un company de feina... No faig cap lectura estimada, o sigui, per exemple, si això es representa que aquesta de 57 en 34 va venir el mes següent duplicada perquè això s'ha fet un estimat equivocat, on està la gràcia? Jo vull, si la llum consumeixo tants quilowatts, és allò que vull pagar. No vull una estimació. Perquè això em dona a entendre que ells fan el que volen allà dintre. Jo estimo que tens consum. No, el que fan és no passar a fer la lectura. Llavors et miren la mitja i diuen estimada. Llavors el dia que venen i fan la lectura diuen 25, no has gastat 76, la diferència cataclac. Això ho trobo horrorós. Jo deia jo que el rebut de mi em posen això, 50 dies, un altre mes, hi ha una altra manera. I després em ve tot un d'allò i dic, bueno, i ara què? I després un altre paga una altra Hi ha una altra manera que... perquè completen els 65 durant els 2 o 3 mesos. El telèfon de la companyia vostè truca i vostè pot donar la lectura. Sí. I ells s'apunten tal dia, tal hora... Sí, no, vaig ser l'altre dia. Escolta'm una cosa, perdona, quan dius això vol dir que a casa han fet un estimat, però vol dir que el senyor no ha passat i ells van... No, perquè els comptadors ja són així, passen o no passen. El comptador que nosaltres tenim encara és a l'antic, perquè els que hi ha ara que són electrònics, aquests donen lectura directament a la central, ja no cal passar res. Aquest encara tenen que passar. Sí. Llavors, Que aquí dius que hi ha una llumeta de metge, Sí, si vols. Algú més hauria de mirar la factura? O preguntes, bueno, com vulgueu. Jo m'agradaria dir si és el mercat lliure o no mercat lliure, perquè encara no m'he enterat. Vale, si vols, que faci ell la pregunta i ens ho mirem. Digues. Sobre això de l'estimada, hi ha un comptador telemàtic, o sigui, que no és que ninguna persona mira l'auditor, que des del mes de març m'està donant estimada. Jo li vaig reclamant a la distribuïdora, sinó a la comercialitzadora, i m'envien unes fotos, t'enviem les fotos. Continuem fent el mateix. O sigui, en definitiva, què puc fer jo perquè això no passi? Vull dir, m'estan prenent el tot. Vale, és el que comentàvem. Hi ha l'apartat de reclamacions. Hauries de posar-te en contacte amb la teva empresa de comercialitzadora, posar una reclamació i ells tenen un termini d'un mes per donar-te una resposta. En cas que no et donguessin resposta o no sigués favorable o no vinguessin a fer-te la revisió del comptador, pots posar-te... Hi ha organismes com l'OMIC que gestiona la Rosa
on pots adreçar-te perquè mediï en el problema que tu tinguis amb l'empresa. Que ja des del mes de maig, o sigui, jo vaig dir que abans, sí, ja l'enviarem això, envia'ns una foto, faig la foto de les tres posicions del comptador, i cada cop el mateix. I el bo és que l'estimada sempre és més del que hem vist. Doncs fes això. Perdoni, això a mi d'alguna manera la dic, ho dic a primera i s'ha de mirar tots. Consum de gas d'un mes, 8 euros. És impossible cobrir el calentador a casa i cobrir la xereta calenta que només en un mes haguem gastat 8 euros. Ja dic jo que aquí han fet una estimada a la baixa. Pot ser que hagin fet unes lectures que s'han passat i després et fan una per regularitzar-ho. A les que han fet més altes. Sí, però clar, tampoc t'ho expliquen i no saps res. Jo estic d'acord amb aquest senyor, igual que jo vull pagar allò que consumeixi, no allò que m'estimi. Sigui més o sigui menys. Si són 80, 80. Si són 66, 66. Però no que em facin estimada. Des del mes de març és molta temps. Vostè Joan. I jo dic, bueno, aquest ha espatllat el comptador. I perquè no aneu a reparar. Sí, jo miraré, però la qüestió és que... Però no d'esto. Doncs per això, posi directament, a la pròxima vegada que es posi en contacte amb ells, els demana el full de reclamacions i els hi fa ja la notificació. A través de la companyia comercial es pot demanar el full de la reclamació i tenen aquests 30 dies per regular el que sigui. Aquest full de reclamació te l'envia? Bueno, no 30 dies per regular-ho, tenen 30 dies per donar... La distribuïdora hi ha un problema, inclús hi ha persones que no reben factures. Sí, amb això ens hem trobat també. Hi ha un tipus d'incidències bestials. Sí. I el que és de mig ambient, doncs, perdó. Sí, perquè és una llei de això. De mig ambient. No, de consum. De consum, de recolzament. O sigui, si nosaltres, per exemple, es passa casos d'aquest, que jo crec, l'explico aquí, i no sé al final acabi tocant a la companyia o no, ha de tocar la companyia, primer ha de revisar bé la factura i si pot veure el que marca el comptador. O la factura anterior, a veure com la té. Ha de tocar la companyia, el que diu la Maria. Però llavors, perdona, saps què ens obliga això? Que ara ho estic, amb aquest senyor també ho estic escoltant. Ens obliga a agafar, igual que faríem l'aire, que amb l'aire ja ho hem fet. Agafem tots els numerets, els hem d'apuntar i quan ens arribi la factura hem de mirar si realment els numerets corren amb igual. Hem d'anar allà a mirar quilowatts, no sé quant, i això, si vols, ho podem començar a fer, perquè és que no trobo normal. Em quedaré dormir al costat del comptador. Però s'ha de mirar perquè si està... A veure, el que han de fer és, el que diu la Maria, fer trucar a la companyia, a la comercialitzadora que vostès tenen, fer la reclamació, que li donguin un número de referència d'aquesta trucada, De la reclamació. perquè si no té un número de referència no... I una vegada tinguin aquest número, ha d'estar un mes per la resposta. I llavors, ja que el que contestin és quan han de tocar-me a mi, que amb aquesta llibreta, amb el bolígraf i el telèfon... Ah, la llibreta que has posat un disc. No, el bolígraf que li he donat i el telèfon. Guarda tu, també en tens un. Anarem als tuts, pots ajudar, diguéssim. Exacte. Sí. Però clar, perquè les associacions de consumidors Per un munt, hi ha un munt d'incidències, estàs trobant, no, Maria? que no reben el rebut, sí. I estan arribant a un acord amb els consumidors, com vinc la factura... Per fraccionar-ho. La fracció. I estan fent això. Sí. Perquè no sé si el fallo és de la distribuïdora o el que està passant. Que no arriben factures o les factures són mínimes. Clar, vull dir, aquesta persona de 57 al 34 és bastant... També és aquí fan la valoració, però s'ha de fer aquest tràmit, Bueno, que el senyor està des del mes de maig reclamant i no Val, es truca i el que hem de fer. perquè fan estimades, continuem. Un mitjà, el preu mitjà de què? És l'any 2000. És igual, jo ja ho estic seguint. Algun altre més dubte que tinguin? Sí. Quin dubte tenen més? La llei de Per exemple, tinc un pla fixe amb el gas. El gas, aquí el gas, que li passa No, però bueno, tu si estàs posada... Sí. Llavors a mi per què no m'envien factura? No m'envien mai factura. Bueno, la tenen que Jo enviar. menys base pago cada mes Doncs ha de tocar, tenen l'obligació que li No pot enviï. ser, cada mes tinc el mateix, diguéssim, no? Després al final d'any
Jo faig una foto en d'allò i envio els números. Aquest és una tarifa plana. Ja ho he fet precisament aquest mes ho he fet. Llavors amb ell no els agrada tornar diners. Això ja ho he vist. No, sí que torna. Sí, però no els agrada gaire. Perquè llavors a mi és que és el que m'han fet. A mi com me'n vaig a tornar, quan m'ha arribat després del vaig veure a la llibreta, me van pujar i em van posar més diners. Perquè em van fer un cupo de dir, ara si paga això cada mes, no li he de tornar al cap de l'any, no li he de tornar res. Perquè cada any diuen aquest any la senyora no estarà... No, jo vull pagar això que estic pagant i no em toquin res més. I aviam ara com em digui, perquè l'altre dia vaig fer una foto i ja he enviat pels quilowatts. Però vull dir que si en canvi m'agradaria que m'enviessin i no me l'envien. La factura, però la demanda que tenen que enviar. Perquè com a sistema amb la ciutadana estem en lliure, que jo m'agrada. Sí, que es pot. Vostè està amb la marca lliure. O això no m'ha explicat el principi. La marca lliure i la marca regular. La marca lliure és el que hi ha les particularitats. I el regular és el tallar les pensions que surten avui la llum va a la 200 i pico. 200 i pico. No dic que m'està No. Cada dia si jo depèn el dia abans. L'altre llibre és el que té pot fer a mi de Maria José es pot portar a la resta plana. Sí. Però si no tinc problema, però primer que no ho estic però bueno, sí, Aquesta la marca, però hi ha un Això ja està, no? I diu, D'alguna manera, que pari de la demanda, perquè si no, número jo tinc una preocupació
Sí, ja que recollir les cadires o com? M'ha solucionat la... Sí? Vale. No, perquè amb això de l'estimada, i no de menys no, sinó de més, però de més,